dona fa un vídeo tutorial d'una rosa i tu ets incapaç de fer-me una? Hi ha moments a la vida de què et dius, Marc, pel teu bé, i has de fer alguna cosa. Haveu vist de que a l'altre plano no tenia les ulleres? És la màgia del cine. Si ets d'aquests, que encara no has arreglat la rosa de Sant Jordi, tranquil, encara hi ets a temps. Vine amb mi. Vine amb mi. Vine amb mi. Yep, aquí estem. Per a mostrar-vos com faig el tutorial. Bé, el primer que necessitarem serà el material. De merda segur que tots en tenim per casa, alguns més que d'altres. Jo sóc dels més, dels altres que més. M'entenem. He estat mirant una miqueta, mentre ho respirava. Mira què m'he trobat. Un altre dia us ensenyaré com fer un tió amb una bota de vi. I he trobat aquests potets d'aquí, que van molt bé. Farem aquests tres potets i disposaré a fer-hi el dibuix. Agafarem aquest potet i li farem un dibuix així amb ziga-zaga. Segur que no m'agrada. Fent-ho tot de manera perquè ens puguem fotre el major mal possible. Fico el dit a sota sempre, així, a sota del cutter, perquè si s'escapa heu d'anar corrents a urgències. Això ho podeu fer unes tisores, però és massa fàcil. Us heu de ficar les coses ben complicades. Veieu? Ha quedat com un xurret. Això i no res, el mateix. Mira, agafeu pel mig, sense marcar ni res. A lo loco. Per què? Perquè si us estalvieu de dibuixar, hi ha més aventura. I després li podeu donar les formes que vulgueu. Així. Veieu? Queda més finet, quasi bé. Si fes falta, ho podeu tornar, ho enganxeu una miqueta. Sabeu que la meva amiga és la pistola de silicona. Doncs fiqueu silicona per aquí, una mica d'esparadrap, i voilà, ja tornes a tindre un pot reutilitzable, ja, per ficar el que vulguis. Veus? Aquest tap el podeu guardar o no, el que vulgueu. Si no, podeu anar directament al contenedor de gro. No hi ha cap problema. Podem agafar les tisores. I aquí. Donar-li una mica les formetes de fulla. Després veurem la rosa. Perquè, diuen, què es diferencia una rosa normal de... amb tot. Sempre millor si teniu una rosa normal. O de més, només és feina. Bàsicament, es diferència doncs, d'aquests uns pètals. Si no li podem fer uns pètals, malament rai. Llavors, agafem aquí, a la part més baixa, i li fem uns talls així. Què farem amb això? A part de prendre'ns mal. Després ho intentarem doblegar així. I ho doblegueu. Doblegueu així, com si fos un pètal. Feu així, és plàstic, no hi ha cap problema. Veieu? Els pètals més guapos, noi! Oh! Així, molt bé. I llavors, amb l'altra part que teníem, només volem la base. Així. Jo agafaré des d'aquí mateix. Així. Així.
així, sense por. Bueno, amb una mica de por, sí. Són les tisores, no sé com se fan anar. Suposo que és així. Això no talla, veus? Això. Així, molt bé. Us aneu animant, a vosaltres mateixos us aneu animant. Allò, vinga, tu pots. Els ànimos són molt importants per fer manualitats. Si no tens ànimos, no fas manualitats. És una de les coses que he comprovat. Veieu? Tineu això. Tineu això. Això el mateix, si no us agrada, sempre, contenidor groc. I això, uneu, també ho podeu doblegar una miqueta. Crec que sembli que sigui una rosa. Ja ho sé que no us ho creieu. Ho sé que no us ho creieu. Veureu com al final serà una cosa. Així, aneu doblegant. Us podeu enfadar una mica també, eh? Va molt bé. El bricolatge i les manualitats, si tenen alguna cosa en comú. Porta moltes alegries, però també moltes enrabiades. Us podeu cagar. Tant si sou clients com si no, us podeu cagar. En diverses coses. Us podeu cagar amb el govern, us podeu cagar amb les divinitats. Depèn ja de les creences de cadascú. Llavors, aneu enrotllant això així. Tot el que he doblegat abans no ha servit de res. Em podria enfadar, però no en soc de mena. Veieu? Que bonic. Això si ho veguessis per terra, amb no xutaries, faria així. Veieu? Tenim la base. Tenim això aquí. Mireu. Preciós. Preciós. Així mateix ja ho podríeu donar. Feliç Sant Jordi! Feliç Sant Jordi! Dones això. Però no està ben valorat. La gent vol que et treballis les coses. Si no te les treballes, no es valora. Esforç, esforç, sempre esforç. Catalans, esforç. I podeu anar fent més. Ja tirem una altra merda. Molt bé. Això podeu fer proves, podeu jugar mentrestant. A veure com queda així, com queda deixar. Jo, per exemple, aquí me la jugo. Vaya per totes. Això no val, que ho va inventar. Així, a lo loco. Sempre que pugueu treballar amb ueres, millor. El paper és més fàcil de treballar. No us lieu. Només els tontos se lien, com jo. No, no donen carnet de tonto. Ja això, quan neixes, se reparteix. I després ja que fan mèrits al llarg de la seva vida. Fai les dues coses, sempre, si pots fer les dues coses, millor. No és el mateix que les dues coses que van fer les dones, són coses diferents. Això tenim això aquí, sempre de cara cap a fora. Sí, tu estàs treballant aquí, de cara cap allà. Problema de les manualitats. Per això jo no soc molt donat a les manualitats. Sempre trobaràs a faltar el control Z. Control Z, va molt bé. Si creieu en Déu, si feu oracions, demanar que a la pròxima creació les coses vinguin amb control Z. No costi gaire que, a part de demanar que guanyi el teu equip preferit de futbol, que aconsegueixis que és l'amor de la teva vida, que cobris a final de mes. A part, demanar també al nostre senyor que instauri el control Z, sempre, recordem. Molt bé. Llavors, ara me la jugo, vaja per totes. No sé per què he tingut una corazonada, en català ignoro com es diu. Va molt bé, Google, va molt bé per moltes coses. I una és per mirar com se diuen les coses amb el teu idioma.
Anna, a veure si això ho podem encabir dins. Si té la mateixa mida és bastant improbable. Però en aquest cas, oh, sí. Molt bé. Ara anem donant el tomet així perquè es contraposin unes fulles amb altres. Si queda tot igual, però no sembla una rosa. En canvi, només que belluguis, ep, dius, què és això, nen? Una rosa. Impressionant. Sempre podeu agafar d'altres eines per... Espera que us ajudi, si els pares no surten bé. El bo que té aquest material és que el pots maltractar i resisteix bastant bé. Si no, repetim, contenidor groc, i te'n vas a mirar vídeos musicals al YouTube. Molt bé. Tan bé que queda, Caragolà. I mireu, ja li anem trobant la forma. Anem trobant la forma. Això, punxat amb un pal, ja sabem tot el que és. A veure, a mi m'ha sortit un pal més professional perquè estic avesat a fer el tonto. Però en principi no se'ls hauria d'aguantar així. Normalment has de ficar cola, silicona, el que tingueu vosaltres per casa. I al final ja agafeu truquets perquè us quedi tot així agafadet sense tindre que gastar cap tipus de material extra. Podríeu fer un forat aquí per ficar-hi el pal. Jo us recomano que hi feu una X. I un tresor, aquí no en trobarem cap, però, bueno, però què té de bo la creueta? Fas una mica de pressió i aquí se clava tot, veus? Doncs ja anirem a buscar el pal. Més llarg, més curt. El problema de fer el més curt, que surt per l'altre costat. Llavors dius, una rosa més rara, però bueno, això hi ha gust de cadascú. Bé, detall de qualitat. És agafar les fulles i amb alguna eina com aquesta, si no, pot mirar amb les mateixes mans, però això us ajudarà bastant, donar-li a les puntes, donar-li una miqueta de tomb. Si esteu entretinguts, jo puc esperar que ho feu. Sempre les coses allò. Això de ficar dibuixets aquí amb la forma de l'eina, si teniu un panell com aquest, va molt bé. Com que som tontets, doncs dius, hosti, això d'aquí, si no hi hagués el dibuixet aquest, no sabries on ficar-ho. D'aquesta manera, una pressió adulta. Molt bé. Llavors, per a fer el pal, heu de disposar de coses que tingueu a l'abast. Un paper enrotllat, un tros de cartró, una tira de cartró, un pinzell que hagueu utilitzat i ha quedat sec. Aquests a casa nostra encara els utilitzem. Una pala de matamosques, estigui feta molt bé, en aquest cas crec que encara està bastant bé, però bé, quan la necessites tampoc la trobes mai. Un paraigües de mà, es diu així perquè la mà no es mulli. Un ciri vell, ronyós, anem barallant possibilitats. Un tub de PVC. Una rajola, no ens servirà. Un adoquí, tampoc. Un embut. Un moneder, tampoc. Un joc de parxís. Una paperera vintage. Perquè si n'hi diu alguna. Uns llargavistes, tampoc. Un record per penjar de Saragossa. Un all i una ceba. Tomàquets de penjar. Hi ha països que per Sant Jordi regalen tomàquets de penjar. Un orinal o palangana. No ens servirà. Però sempre és bonic de veure, sobretot de tocar. Un purgador, que pel cas... Sí, per purgar les culpes d'haver fet això que estem fent ara. D'una fusta, que podria estar bé per a fer el tall de la rosa. Una fusta, però no qualsevol fusta. Queda molt vast. Molt bé. Mira, havia trobat una canya, però dic que això és massa recte. I he tornat a la idea inicial. Equivocar-se no té per què ser dolent. T'equivoques i tornes a començar. Tu, natura morta, important. Natura és morta, però que sigui morta no vol dir que no us pugui fer utilitat. No se sap mai, no se sap mai. Perquè si la naturalesa va determinar que aquesta planta hi ha morit, no he de ser jo que digui el contrari. Rectificar és de savis, de savis. Un pare anava a fer una barbacoa i dic, hosti, quina fusteta més bonica. I sí, mireu. Aquest xula. Doncs ja està.
la tallem a la mida que vulguem. Costa molt, la fusta, amb tisores costa molt de tallar. Una serreta. Els que som desesperats no esperem mai a tallar-ho, és quan queda bé. No, si ho fem així, ens ha de deixar una miqueta bastet. S'han inventat aquestes coses. Si la gent no fos basta, no hi hauria aquestes coses. Una llima. És important. Us hem de buscar feina, sí, però com menys, millor. Eh? Feina fuig, recordeu. I com que havíem fet la X, només ens cal fer això. Incidir. El bo que té això, pots ficar i treure les vegades que vulguis. Pots jugar, pots passar l'estona. I a més per guardar també, perquè així ocupa molt. Jo sé que està rosa, ah, el riu. Home, hem tingut feina aquí, treballant. De tenir un respecte. Doncs si vols, ho guardes, eh? Ja t'ho he fet desmuntable, perquè ho puguis ficar en un calaix, tot separadet, eh? No fa nosa. T'agrada això perquè ve un símbol de les espines, però ho podem deixar més petit. No seria la manera. Però que no us l'he ensenyat mai a tallar amb un martell. També ho pots fer. Els que voleu fer a la manera tradicional, cap problema. Podem agafar la serreta, la feinada aquí, va molt bé. Si mulleu la fusta, prèviament millor, perquè llavors, veieu? Tota l'escorça surt divinament. Fem un ganivet, deixem la punta d'un ganivet, eh? Sempre, coses amb què et puguis tallar i fer mal. Sempre. Pots divertir-hi tot, així, tu. Si com veieu, ho faig a càmera ràpida, o faig talls, vosaltres penseu que ho he fet molt ràpid, i en realitat no, en realitat ha estat 2 hores fent això, eh? Enganya, perquè si tu veguessis un videotutorial de que veguessis de què muntar aquell armari, fer aquesta rosa, de que són 3 dies de feina, ja no t'hi ficaries. Bueno, sí, és per tot. Jo no m'hi ficaria. També, si tu veus que t'ho passin endavant que més ràpid, doncs mira, ja està fet. Bueno, o tenir les eines, eh? Tu estàs a casa teu, eh? Si no tens eines apropiades, doncs ara agafarem la caladora. Jo no en tinc de caladora, eh? Veu com lo talles, tu. Aquest palet. Palet! Quina obsessió amb los palets. Deixeu de fer coses amb los palets, ja. Això, si ho hagués vist mapa allí, doncs... Pot, sembles un perdulari. Aprofitant palets. Treballa, vés a treballar. Guanya los dineros i te compres un moble fet. Sí, ben rascadet. Preciós. Sempre, la primera idea, com la que he tingut jo, ja està bé així, ja està bé. Sempre pot ser de que si tu treballes una mica en aquesta vida, les coses surtin més bé. No sempre, eh? Ja perds el temps inútilment, pensant que buscant feina serà millor, i no. D'aquí, lo de simplificar, eh? Amb el món del disseny, això d'aquí, els que treballeu amb el món disseny, si sou dissenyadors, il·lustradors, eh? Fer més, eh? I recargolar-ho més i complicar-te més no vol dir que sigui més maco, eh? A vegades amb el més simple és com queda millor. Ué, quina pallissa. Bé. Ara una part important. El paper de lija. Paper de lija. De lixar. De lixar. De lija. Paper de lixa. De lija. Lixa. Un paper que porta tot de granets, el que ho va inventar es va fotre milionari. Si tu agafes un tros de cartró, agafes arenilla, paper de lixa, de lija, lixa. Que va inventar això, i que va inventar les bombolletes de ficar els paquets, allò que rebentes i tu passes també, doncs aquí, milionaris. El que va inventar el fel o no, veus? Cinta adhesiva, no, aquest no. Aquest es va fotre de gana. Sí, perquè buscava una cinta que em pegués bé. Encara ploré ara. No, perdó, això eren els pòstits, els paperets aquells que... El del Celos, no sé si t'hi veuràs. Oh! Oh, que és bonic! Torna-hi, cap-hi. Oh! I què n'és? Regales això? Si no obtens res a canvi,
Com a mínim un petó. Com a mínim un petó. I què us sembla? Doncs, ara totes les coses que heu tocat les torneu a ficar al lloc. Tot el demés que heu utilitzat, tot cap a terra. Tot cap a terra, tot cap a terra. Algú altre es comprarà. Ja tenim aquí la rosa. I això ho tindríeu acabat, menys feina. Com que sé que vosaltres voleu complicar la vida, li podem donar un toc de color. Que no fem el bé al tronquet de la rosa, un pal que ens vagi bé. Veus? Es pot filmar i fer coses alhora. Anima de youtubers. Sempre proveir-vos de bon material. Trípodes... Doncs el que diem. Com hem fet aquest sistema tan fantàstic, és... Hòstia! Podeu matar les roses, també. Vigileu, vigileu. Tenen ànima i sentiments, eh? Això és per a què és, això? Això és perquè ara ho pintarem. Ficarem un cartró darrere i pintarem. Això d'aquí és un ratolí de lija. Està espatllat, però nosaltres no llancem res, eh? Encara tenim l'esperança que això ho desmuntarem, mirarem a veure què hi passa, però tots sabem que no. Però és igual, eh? L'esperança és l'últim que es perd. Segurament acabarà aquí amb un racó, eh? Després, el que vingui després, fills o nets, diran que és aquesta merda. Consell del dia. Us ensenyarem a fer una càmera de pintar. No una càmera. Com li direm d'això? La merda on se pinten les coses. La càmera és aquí. Jo miro allí. Sempre heu d'estar atents. Estigueu atents a veure què us ve per darrere. Briconsell del dia. Us ensenyarem a com fer una càmera de pintar. Una càmera de pintar. Surto la rato càmera. Una cabina. Us ensenyarem a fer una cabina de pintar. Molt fàcil. Agafarem una capsa de cartró. Una capsa de cartró. Li farem un tall per aquí i per aquí, a modus de porta, que puguem obrir, i un tall aquí per a ficar aquí al pal. I llavors pintar amb tranquil·litat. Dius que bé, està ben pegat, només feia falta així. Bé, és igual. Tachan! Muere! Bellaco! Li he donat molt hàbilment aquest punt per a que el pal entri més bé. Veieu? Això es col·loqui així, una fantàstica càmera de pintura. La idea és poder pintar des de tots els angles. Angles! Jo he elegit un esprai de color groc, bàsicament perquè és el que he trobat per aquí a casa. I també he elegit aquest color perquè no té cap connotació ni política ni res. Sempre pintar a partir d'una certa distància, repartint bé la pintura. Si ho feu de molt de prop, us farà gotes. A dins, podeu tensar una mica més perquè com que les gotes tampoc es veuran, cal d'arribar a tot arreu. Sacsar. Alguns ja sabeu com es fa això, sacsar. Practiqueu molt. Intenteu olorar tan fort com pugueu, però no n'abuseu. Ui, va! Hòstia, m'ha deixat tot. Sempre amb mascareta. Per què no us ho diuen, que us fiquin la mascareta? Bé, més o menys, aquí la tenim. La caixa, no la llanceu. Si teniu fills, nebots, sabeu que sempre disfruten més amb les caixes que amb els propis regals. Mai menyspreu eines que per la vostra forma de ser, d'actuar, de pensar, creieu que mai utilitzareu. Per exemple. Ai, si t'hagués conegut abans. Un secador de mans! Sempre us ajudarà
anar més de pressa a que s'assegui la pintura. Ara resulta que amb l'escalfor se mos desfà tot i tota la formeta bonica que li han donat, au, a Norris. Molt millor treballar amb pinzells i broches, eh? Voleu anar molt de pressa vosaltres. Aquí, venga, amb esprai, aviat ho tinc fet. Si no heu treballat mai amb algun tipus d'eina que no conegueu, per exemple, en aquest cas, que si la tances molt, durant molta estona en un lloc, doncs t'escalfa els materials, com en aquest cas el plàstic, i te'l deforma. Això pot anar molt bé per d'altres coses, però en aquest cas no. Aquí havia quedat blanca. Deixeu-la blanca! He fet una miqueta el piut i la Ramoneta. He tornat a fer una altra miqueta d'espiral d'aquesta. Mira, amb això que se mos ha bellugat, ho ficarem aquí dins. I ara m'ha pres una cosa nova, de que el podem escalfar amb això perquè mos mantingui la forma. En el pròxim tutorial us ensenyaré com es fa per a que mai més cap cable de cap electrodomèstic s'enrotlli. Mentida! És impossible, això! Però tot se n'aprèn. A veure si ara, havent-li donat escalfor, mos manté la forma. Sembla que bastant sí. Ui, un creme! Hi ha una pistola de grapes. No vulgueu un col 45. I ara que ho tenim, ja ho podem col·locar a la nostra rosa. Valtres us podeu esperar més. Jo, com que sóc un impaciències, ja, abans que s'acabi Sant Jordi, ja vull entregar això. Recordeu, ficar el pal aquí. Què us sembla? Bé, i fins aquí aquest tutorial. He decidit fer una rosa per Sant Jordi, així, simplificada, amb un pal. I res, si creieu que us falta alguna cosa, fiqueu-vos-hi fulles. Si us ha agradat, doncs fiqueu-me un like. Fiqueu-me un like. Feliç Sant Jordi! Oh! Què és aquesta rosa tan xula? Pots dir ànimos. Ànimos.